perquè sí, he tingut sort de néixer aquí, de tenir una escola, una casa, una bona família, un plat a taula, sí. I si hagués nascut a un altre lloc? Veuria normal menjar un cop al dia, no tenir aigua i ser esclaus dels rics. Quan estic avorrida, agafo el mòbil. Durant hores i hores i hores. Quan tinc un problema, em permet unes vacances. A les illes. T'has parat a pensar les estúpides que són les nostres discussions? Estar sense bateria i discutir amb un company perquè no em compra un xiclet. Quan vull una moto, me la compro. Quan vull unes bambes noves, me les compro. Quan vull l'últim mòbil, me'l compro. Quan vull qualsevol cosa, me la compro. Que si vull i no puc, començo a jugar amb una pilota. Que si vull i no puc, tots som amics. Que tinc por. Però em conformo amb el que tinc. Que m'agradaria haver nascut a un altre país. Però sóc feliç. Que ens mereixem el mateix respecte, la mateixa dignitat i la mateixa llibertat. Increïble que estem en el segle XXI i encara passin aquestes coses.